Hola, jo sóc Esno. Avui som 29 de maig de 2025. A la Gummon Pública, després de l'ictus, no parlava i anava amb cadira de rodes. I algú, la meva mare o el meu pare, no ho recordo, va portar els meus cascos. Mira. I vaig posar els cascos amb una mà i vaig engegar els cascos. Recordava com va els cascos, però la marinera ni idea. I no sentia la orella dreta al principi. És fort. I a poc vaig a millor, em sentir de les orelles els dos. Un altre exemple, el Hearthstone no reconeixia els noms i vaig fer un deck de Hunter. Abans de l'ictus recordava les cartes, però els noms no. És això. Per què? Drejos. Jo què sé. Vaig fer un deck i vaig jugar això fa 5 anys. I vaig guanyar. No recordava les cartes, però com funcionava el joc sí. He descarregat el Call of Duty, Uber, Warfare, Reverster i vaig descarregar el launcher. No he provat el cod, però estic nerviós. Vaig descarregar el Modern Warfare 2 fa 15 anys i puta passada. Al principi horrible i al final nuques a puta pacla. M'agrada el Hots, m'agrada, però és molt niche. I m'ho penso, però... Adeu, que vagi bé i bon fin de. Adeu.